El projecte SIUR es troba ubicat al passatge Mas de Roda del districte de 22 de Roda, Barcelona. En aquest projecte, Barcelona Digital, centre tecnològic, lidere i coordine juntament amb 7 pimes catalanes l'evolució d'aquest demostrador cap a la Smart City. Testejar, implantar i verificar tecnologies i solucions innovadores és l'objectiu del projecte per tal d'esdevenir un referent en Smart City. El projecte SIUR és un laboratori experimental que consisteix en la integració de diferents serveis urbans en una única plataforma, en una única instal·lació. Això es fa a dos nivells. Un, a lo que és purament físic, la instal·lació del carrer, on un únic quadre pot donar servei de comunicacions i elèctric a diferents serveis urbans, com poden ser les pilones de recàrrega de cotxes, els panels de LEDs que són intel·ligents, sondes mediambientals, videosensors, servei de wifi, i permet donar una única escomesa i un únic control a tota la instal·lació del carrer. Per altra banda, la segona fase de la integració és a nivell de plataforma de telegestió. En un únic software que està al centre de control de Barcelona, que està a la plaça de les Serps, nosaltres som capaços d'accedir a tots els serveis que hi ha en aquest carrer, monitoritzar-los, rebre alarmes, accedir a les dades que es generen. Tot això ho podem gestionar des d'un únic punt i tot això, òbviament, facilita moltíssim la instal·lació, el manteniment i, al final, és també molt més econòmic, molt més ecològic, molt més sostenible, molt més interessant pel ciutadà. En aquest projecte SIUR, els punts de llum no són punts convencionals, no incorporen només el que és la il·luminació, sinó que s'ha incorporat una sèrie de sensors, una sèrie de tecnologies que ens ajuden a millorar l'eficiència i a tindre més informació sobre el que passa a l'espai urbà. S'hi han incorporat sensors de llum per regular la intensitat en funció de les hores del dia i de la intensitat que vulguem donar-li en el carrer. S'han incorporat sensors de presència, sensors de soroll, sensors de pol·lució, o sigui, una sèrie de tecnologies que ens ajudaran a tenir més informació d'aquest espai urbà i a saber-lo regular millor. Per Santa Icole, el projecte SIUR ha suposat un treball important en quant a la recerca, innovació, el poder treballar amb empreses tecnològicament innovadores que ens han donat un servei i que ens han donat la possibilitat d'aprendre i de millorar les prestacions de les paraules urbanes. Semal Lighting, amb aquest projecte, ha tingut la tasca de desenvolupar un driver per tecnologia LED amb telecomunicacions integrades. Amb aquest driver aplicat a tecnologia LED aconseguim entre un 40 i un 60% d'estalvi en l'aplicació de domotitzar cada un dels fanals. Si aquest projecte el trasladem a una ciutat com Barcelona, amb un consum actual de 95.000 kWh, els estalvis de 40-60% volen dir un estalvi en CO2, un estalvi en factura energètica i un estalvi a nivell global. El sistema de control s'encarrega de realitzar la regulació lluminosa de la instal·lació en funció de la presència de persones a cadascun dels punts de la instal·lació. Hi ha un sensor ubicat a cadascuna de les llumaneres que permet detectar la presència de persones i regular la lluminositat a cada punt individualment. La comunicació de tot aquest sistema de control es realitza a través de la xarxa elèctrica, aprofitant la instal·lació ja existent, i per tant això significa que podem implantar aquest tipus de solucions amb instal·lacions noves o amb instal·lacions ja existents. Aquest dispositiu forma part del sistema de control de la instal·lació que permet fer la regulació lluminosa de cadascun dels punts de llum. És un dispositiu innovador, és el primer dispositiu dissenyat a Europa que ha fet e-controls específicament per a aquest projecte. En el camí que té Barcelona per convertir-se en una Smart City, s'han instal·lat dintre del projecte SIUR altres serveis com pilones de recàrrega de vehicles elèctrics. La instal·lació d'aquestes dues pilones de recàrrega de vehicles elèctrics marquen les bases per fer l'expansió tant a la ciutat de Barcelona com a la resta de l'estat espanyol. La nostra empresa ha col·laborat en aquest projecte no només en el cablejat elèctric de les diferents parts constituents d'aquest, sinó fent gala de la vessant innovadora de Prysmian, ha desenvolupat aquest cable híbrid
que porta senyal òptic i senyal elèctric en un sol cable. Aquest cable ha servit per alimentar el punt d'accés Wi-Fi que tenim en un dels fanals i les dues videocàmeres. També està portant l'ample de banda il·limitat a cada un dels 29 lofts del passatge del Sucre que està en aquesta mateixa ubicació. CFE ha participat en aquest projecte fent la instal·lació de tots els elements de l'enllumenat i el seu posterior manteniment. El projecte SIUR ha actuat de palanca per a la generació de nous productes, serveis i models de negoci per a les empreses membres i el conjunt del sector. Els ajuntaments de les ciutats han de saber com gestionar la innovació i en aquest sentit han de crear mecanismes d'Open Innovation per fer interactuar el teixit empresarial amb les propostes que necessiten per als seus ciutadans. El fet de combinar la ciència i la tecnologia aplicada per una indústria amb les necessitats d'un ciutadà és el que s'està fent amb la lògica del projecte SIUR i el que desenvolupa el Vindis@ amb l'Urban Lab. És una plataforma on les empreses poden connectar les seves propostes de valor amb la realitat de les necessitats de Barcelona, no només de Barcelona, sinó qualsevol ciutat del món, i així desenvolupar un teixit industrial que pren localment per competir globalment.